cada nit una sardina sortia a mirar a la llina, perquè la seva presència li era dolça vigilància. Quan hi havia lluna nova, de cop es desorientava. Sols quedaven tremolenques unes estrelletes blenques. En canvi, la lluna plena li semblava tan ofena que saltava a la piscina com si fos una balina. Vivia sense marea dins la piscifactorea i al final la seva vida va quedar tota enllaunida. Va quedar tota enllaunida.